Bueno, en abstracte, evidentment se pot pensar en un tipus de turisme sostenible, diguem-ne, de baix impacte o de nul impacte en les diferents dimensions en les que el turisme té impacte, no? Però pensant en el cas concret que vivim avui del que s'ha anomenat overtourism, la massificació turística, que és un fenomen que no és exclusiu de Balears. A Balears és un cas extrem, ara posaré un exemple d'això, però no és exclusiu de Balears, això se dona a molts altres llocs. En aquests contextos concrets, jo crec que no és possible la convivència d'un model econòmic basat en el turisme i condicions de vida i de treball dignes. Com és per l'exemple, o diguem-ne la dada, durant la pandèmia l'any 2020, en una situació en la qual, recordareu, a Espanya vàrem estar 4 mesos de confinament, 2 mesos de confinament total, 2 mesos de confinament estricte, i després, en l'estiu, va venir una segona i una tercera onada que va fer que tot l'any pràcticament l'economia turística estigués quasi aturada, perquè la mobilitat a Europa estava molt restringida. I la regió de l'Europa occidental on més va caure el PIB, el Producte Interior Brut, va ser Balears. Va caure prop d'un 24% o una cosa així. I la segona va ser les Illes Canàries. En aquestes societats se va aturar tot. Tothom va quedar sense feina, tota l'economia va quedar aturada i les illes pareixien ciutats fantasmes. Com se pot acceptar aquesta dependència absoluta d'una única activitat econòmica i d'una hipermobilitat que està cada vegada més desafiada? Ara bé, record una frase que sempre els dic als meus alumnes, d'un sociòleg alemany que va morir ara fa un parell d'anys, fa poc, que no sé si vos sonarà, que es deia Ulrich Beck. No sé si vos sona. Ulrich Beck, un sociòleg molt, molt conegut, traduït a tot el món, deia: hi ha una cosa pitjor que s'ha explotat, i és que no t'exploti ningú. És a dir, per tota aquella gent que se quedava sense poder tenir una feina, deia ell, és millor ser explotat que no tenir una feina. I se podria fer una analogia amb el tema del turisme. El turisme té totes aquestes dimensions negatives, particularment a un context tan turistificat com les de les Balears, però les coses poden ser pitjors. I en una situació com la de la pandèmia, aquest any que vàrem estar aturats, se va veure que quan no tens turisme, quan s'aturen els aeroports, la societat se pot enfonsar. Aquí se va diguem-ne, amortir l'efecte de la pandèmia perquè hi va haver un pla de xoc i el que se diu escut social molt fort per part del govern central, amb ajuda europea, que va aconseguir amortir les conseqüències negatives. Però imagineu-vos que no hagués hagut aquell programa de protecció social en una situació en la qual l'economia s'atura absolutament durant un any. Doncs això en què se traduiria? Amb un augment de la delinqüència, migracions, augment de les desigualtats, augment de la violència. O sigui, són situacions en les quals les societats se desintegren. Hi ha una qüestió omnipresent que sempre es discuteix, que és anem a deixar el turisme insostenible que tenim, el turisme injust, de qualque manera, i anem a desenvolupar altres tipus de turisme que siguin sostenibles. I cada any surt alguna moda. El turisme sostenible, el turisme convivial, el turisme familiar, el turisme circular, aquesta és la moda darrere, turisme circular, el turisme blau, se deia fa uns anys, turisme cultural, gastronòmic, religiós, tipus de turisme que se suposa que no tenen tant d'impactes negatius. I hi ha una certa mitificació de la idea de que pot haver un tipus de turisme diferent sostenible. Alerta amb aquest tipus de llenguatge. A Balears tenim tots els tipus de turisme. Segurament l'únic que falta és el turisme de neu, d'alta muntanya. Però la resta els tenim tots. I qualsevol tipus de turisme implica un major consum d'aigua, un major consum d'energia, significa desplaçaments o en vaixell, que consumeixen un dièsel molt contaminant, o amb avió, que consumeix querosè,
necessita de grans infraestructures de transport, allotjament. Qualsevol tipus de turisme té impactes, no? Negatius. No? Ara bé, els darrers anys, el debat sobre la massificació turística a les Balears ha girat molt entorn del lloguer turístic. És a dir, això no és una cosa exclusiva de Balears, evidentment. A partir de l'any 2012 s'ha produït un nou boom turístic a nivell mundial que s'ha centrat sobretot no tant en la indústria hotelera, sinó en el lloguer turístic d'habitatges residencials. No? És el que diuen la Airbnbification, no? Perquè han estat plataformes com Airbnb, entre d'altres, no? Les que han servit per canalitzar i crear aquesta mena de nínxol de negoci turístic. No? Bueno, una cosa que hem vist a Balears, jo crec que a altres llocs també, perquè hi ha molta literatura al respecte, és que aquest tipus de turisme és pitjor que el turisme clàssic hoteler. No sé si m'estàu seguint. És a dir, ben que digui que, a pesar de que hi ha una certa mitificació entre els diferents tipus de turisme i la possibilitat de que se pugui fer un turisme sostenible, que jo crec que no, aquí tenim tota mena de turismes i tots tenen impactes, és vera que hi ha alguns que són pitjor que d'altres. I, per exemple, que s'ha vist amb el turisme de lloguer turístic aquí, és a dir, el lloguer amb finalitats turístiques d'habitatges, és que té impactes pitjors que el del turisme tradicional hoteler. Per exemple, una cosa en la que no se xerra, tot el treball que se fa de manteniment, per exemple, de neteja del negoci del lloguer turístic, no? Se fa absolutament al marge del món sindical, de les regulacions laborals, se fa una mena de món d'obscuritat, no? Com si fos una mena d'activitat econòmica, però a l'àmbit privat, no? Sobre la que no hi ha cap mena de coneixement ni de control. Els testimonis que arriben són que és un món realment de grans desigualtats, d'economia submergida, de gran explotació laboral. I clar, a l'àmbit de la indústria hotelera tradicional és més fàcil que els treballadors i les treballadores se puguin organitzar i puguin tenir una certa forma, diguem-ne, de garantir els seus drets. No? Posa aquest exemple laboral, però podríem posar d'altres de tipus ambiental, social, econòmic. No? Bueno, jo no soc molt optimista respecte de la possibilitat de que hi hagi una societat turística, ara explicaré una mica això, una societat turística en condicions de vida i de treball dignes. Crec que hi ha una certa mitificació de certs tipus de turisme, com si fossin una mena de salvació, però així i tot sí que hi ha formes de turisme que són pitjors que d'altres, no? Jo crec que ja hi ha una polarització. Crec que hi ha ja una polarització social al voltant del turisme. El que passa és que, a pesar de que la societat se va scindint en dues visions antagòniques, no? La que fa una defensa a tot cost del turisme i la que pugna pel decreixement turístic i una mena de desturistificació del sentit comú, de les institucions i de l'economia, a pesar de tot, el conjunt de la societat, tant els que estan a un pol com els que estan a un altre, depèn del turisme. És a dir, és un debat, aquesta polarització, que té lloc dins de la teranyina del turisme, dins de la teranyina de la dependència del turisme. Bueno, dit això, jo crec que a un lloc com a les Balears, fins i tot els més crítics són conscients de que el turisme ha tingut també efectes positius. Ha estat una font de riquesa importantíssima, la més important, i encara ho és. Per jo, això és una cosa que no el sol dir, però per jo ha estat un factor clau de modernització de la societat balear. Ens ha fet una mica més liberals, més tolerants, més cosmopolites, però hi ha tota una sèrie d'efectes negatius que han anat increixent amb el temps, han anat cada vegada més. No? Per exemple, l'economia balear era la més rica d'Espanya fa 20 anys. Ara crec que és la setena. I amb aquest temps, amb aquests 20 anys, s'ha doblat el número de turistes i, evidentment, s'han doblat el número o el volum dels impactes que té el turisme. No? És a dir, t'has empobrit
mentre han augmentat els impactes negatius del turisme. L'estat de benestar de les Illes Balears és el menys desenvolupat d'Espanya. Les pensions són més baixes, els salaris són més baixos, la qualificació dels treballadors és la més baixa, tot això està vinculat al turisme d'una manera sistèmica, d'una forma o altra. Després hi ha els efectes ambientals. Hi ha els efectes ambientals, diguem-ne, exògens, que produeix l'activitat turística a nivell global, i clarament un d'ells és el consum de petroli i de derivats del petroli vinculats en el tràfic aeri i marítim. Penseu que a l'aeroport de Palma arriba un vol cada 50 segons. És a dir, la petjada ecològica de les Illes Balears és absolutament desproporcionada. Necessitaríem molts de planetes per poder viure amb el tipus de consum que té una societat com la Balear. I la meitat d'aquest consum es deu al turisme. Però després hi ha els efectes ambientals intrínsecs, o podríem dir, endògens a les illes. Per posar un exemple, aproximadament el 40% de l'aigua que consumim a Mallorca és aigua desalada. És a dir, és aigua de la mar que ha passat per una potabilitzadora que, cremant grans quantitats de petroli, se li treu la sal perquè puguem beure. Aquesta és l'aigua que omple les piscines i que proveix sobretot al turista, que consumeix entre 3 i 5 vegades més aigua que no un resident. Després, hi ha, diguem-ne, conflictes de tipus cultural, perquè a les Illes Balears s'ha produït una mena de canvi històric concentrat. Amb el temps d'una generació, en 30 anys, s'ha passat d'una societat de base agrícola amb institucions molt tradicionals a una societat postindustrial i una economia de serveis. És a dir, el que a altres llocs passa en un segle o dos, aquí ha passat en una generació de cop. I això, clar, produeix un xoc cultural i al final una dificultat per tenir una societat cohesionada en grans canvis, diguem-ne, demogràfics. I això, jo insistiria en això, que és una cosa de la que no es xerra. Per exemple, aproximadament un 25% de la població de les Balears ha nascut a l'estranger. És la comunitat d'Espanya que té la taxa més alta d'estrangers residents. Un 25% és molt, Però si després un dona un cop d'ull a l'esfera pública, als mitjans de comunicació, a l'agenda política, als debats, els estrangers no hi són. I aquests estrangers són de diferent tipus. Són estrangers europeus, alemanys i anglesos, sobretot, però també són de països més perifèrics, de Romania, de Colòmbia, del Magreb. No hi són. On és aquesta quarta part de la població balear que no apareix a l'esfera pública? Això és un símptoma claríssim d'una falta d'estructuració i de cohesió social. La qüestió és que hi ha tota una sèrie de problemes que a més s'han agreujat els darrers anys. Amb això que he comentat abans de la Airbnbification, de la gentrificació turística a través de les plataformes, aquests conflictes, diguem-ne, s'han extremat i s'hi han afegit nous problemes, com per exemple el de l'accés a l'habitatge, que té moltes causes, però una d'elles, tal vegada la principal, té a veure amb l'explosió que hi ha hagut d'ús turístic d'habitatges que han deixat de tenir un ús residencial i han passat a convertir-se en cases hotelitzades. Com va venir la pandèmia, que va venir just de cop, podríem dir, al pic, a l'apogeu d'aquesta onada o boom turístic vinculat en el lloguer vacacional, se va crear una expectativa aquí molt forta de que les coses serien diferents. I aquí se va generar una mena d'eufòria que tenia lloc sobretot a les xarxes socials, perquè, clar, recordeu que estàvem confinats, i hi va haver un boom amb l'ús de les xarxes socials, i se va generar això com una mena d'eufòria respecte de la nova normalitat. La nova normalitat serà sostenible, no consumirem tant de recursos, no necessitarem viatjar tant, el temps serà més lent, no anirem tan accelerats, ens podrem cuidar més, les relacions solidàries a nivell veïnal i comunitari que hem desenvolupat durant la pandèmia se reforçaran, deixarem de ser tan individualistes i tan insolidaris com érem abans, i deixarem de dependre del turisme. Tindrem una societat on se valori més la feina de cures,
la salut, l'agricultura, hi haurà una explosió de l'agricultura ecològica i tornarem com a més sants i més sostenibles. Bueno, evidentment, tot això no va deixar de ser una mena de miratge o d'autoengany i ara estem en una situació exactament contrària, que hem tornat a l'antiga normalitat, que vol dir que pràcticament cada dia es bat algun rècord. Cada dia, mireu la premsa, se bat un rècord de més arribada de jets privats, més arribada de creuers, més facturació en despesa turística, major índex de reserves hoteleres per als mesos d'estiu, allargament de la temporada, cada dia se bat alguna mena de rècord. I clar, això què és el que ha fet? Això el que ha fet ha estat accentuar aquesta polarització que comentava al principi. I ha fet que aquella crítica al turisme, que era una mena de tabú, que difícilment es podia fer, ara té un cert reconeixement. I ara fins i tot hi ha empresaris, periodistes, grans figures intel·lectuals, fins i tot hi ha 2 partits polítics, o 3, segons se miri, que han acceptat que cal decréixer turísticament. És a dir, allò que estava menyspreat i desqualificat i que rebia insults sota la figura de la turismofòbia, és a dir, aquells que criticaven la massificació turística se'ls deia sou turismofòbics, no? Era com una manera de dir sou uns terroristes del turisme. No? Pues ara això ha tornat legítim i això fa que aquesta polarització sigui més visible ara de lo que era fa 5 anys. I clar, això ha estat gràcies a l'aparició sobretot de moviments socials, associacions, periodistes que han donat veu i han articulat un discurs crític a la massificació turística. I clar, això després ha tingut molt d'efectes. Un d'ells és que ha suposat un desafiament per al sistema de partits. És a dir, els partits, particularment els partits d'esquerra, que són els que han estat governant els darrers 8 anys a Balears, i que ara han perdut les eleccions, i s'han trobat descol·locats, perquè de cop la pressió pública els hi feia posicionar-se al voltant de la massificació turística, quan ells, governant, han fet una gestió més o manco semblant a la que hagués fet un partit conservador. I de cop s'han vist obligats a introduir un discurs crític a la massificació turística, el que els ha generat grans contradiccions internes, perquè part del seu suport ve de grups, col·lectius, sectors empresarials que no volen cap mena de crítica en el turisme. Què li ha passat a aquest govern aquests 8 anys? Aquest govern va afavorir la nova onada, el nou boom turístic basat en el lloguer vacacional d'habitatges. I, de fet, va fer una modificació l'any 2017 de la llei turística per legalitzar i millorar el marc normatiu d'aquella activitat que en bona part estava prohibida a la normativa que existia. És a dir, ells van afavorir clarament aquest boom del lloguer turístic. Llavors, aquí, a la societat civil, van començar a aparèixer veus com la de Terraferida o Ciutat per aquí l'habita, Tot inclòs, que eren petits col·lectius, una mica, diguem-ne, com als marges de la societat civil, i van començar a fer una denúncia amb dades i amb una feina de recerca molt seriosa que tot d'una se va convertir en protagonista dels debats públics on identificaven els grans problemes, els grans impactes que suposava aquesta nova onada. Llavors, què van fer els governs? A les diferents illes, a la comunitat autònoma, als municipis, van negar això. Van seguir una primera estratègia negacionista i van dir, no, tot això són exageracions. No hi ha massificació turística. Alguns tenen sensació de massificació turística, però això no és un fet objectiu, és un fet subjectiu. Què va passar? Que a mesura que passaven els anys, se van disparar els preus de l'habitatge, va començar a aparèixer un problema que mai havia existit a les Balears, i és gent dormint al carrer, campaments de tendes de campanya on viuen desenes i centenars de treballadors que tenen un contracte de treball, però que no poden pagar un habitatge. El cas d'Eivissa és dramàtic, el cas d'Eivissa és el pitjor, sense cap mena de dubte. Van començar a aparèixer zones dels nuclis urbans, de les ciutats, on se generaven campaments de caravanes
gent que no pot accedir a un habitatge el que fa és llogar o comprar una caravana. Això ja és un fenomen massiu. No? Llavors, podria posar altres exemples, no? I clar, tot això va fer que el govern s'hi vés obligat a canviar de discurs i va passar del negacionisme a introduir una mena de regulació defensiva d'aquella onada turística a la que havien donat carta de naturalesa o que havien, diguem-ne, legitimat jurídica i políticament. No? I llavors van entrar en una certa esquizofrènia, perquè se van veure obligats a posar certs límits en termes normatius i, sobretot, a fer un discurs de que les seves normes havien suposat un topall. Se van veure obligats a crear el discurs de que ells havien posat un sostre al turisme. No? Però la veritat és que l'arribada de turistes no ha deixat de créixer. La temporada turística s'ha allargat i el nombre de turistes que s'han rebut en qualsevol mes de l'any ha crescut. Però ells han reivindicat que han pres mesures que la dreta no hagués pres. Que això és cert. Hi ha mesures que governs de dreta no haguessin pres, perquè els governs conservadors aquí són governs que la seva política econòmica, més que conservadora, és neoliberal. I són sempre governs que defensen que no s'ha de prohibir i no s'han de posar cap mena de sostres a l'activitat. Llavors, els hotelers i els sectors turístics en general, que fins fa 2 setmanes no tenien cap problema en reconèixer als mitjans de comunicació que estaven batent tots els rècords, que mai havien guanyat tant de dobbers, resulta que ara se queixen de que els hi han posat massa regulacions. Llavors, les perspectives de futur és que els governs conservadors que tindrem el que faran serà com a introduir polítiques neoliberals, no? Diguem-ne, de mercat lliure, és a dir, llevar regulacions a l'àmbit turístic. I, de fet, ja han dit, el Partit Popular ja ha dit que el seu model és el d'Eivissa, que el model que intentaran traslladar a la resta d'illes és el d'Eivissa, on hi ha hagut sempre una menor regulació de l'activitat turística. No? I, clar, evidentment, les perspectives són de que la situació serà d'una molt menor regulació i d'una nova onada, segurament, no? De mercantilització turística, encara no sabem en quina forma, no? Però segurament s'alliberarà el mercat que se va regular amb un sostre relatiu del lloguer turístic i de les places hoteleres i segurament a nivell urbanístic hi haurà també reformes legislatives i podríem viure un nou boom urbanístic immobiliari turístic. No?